El Teatre de Lloret de Mar ofereix fins a finals d'any una programació plena de propostes per a tots els gustos i edats. Però a més del que es pot veure en el format habitual, amb el públic assegut a les butaques i els actors a l'escenari, en el programa també hi trobem 3 propostes de petit format que es realitzaran en 3 espais diferents. Es tracta de l'OFF, que en la seva 4a edició proposa obres trencadores i sorprenents com La supervivència de les lluernes de la companyia La Minimal Teatre Sistèmic. Aquesta obra, a l'entorn de la transició espanyola, es representarà el 27 de novembre, començarà en una sala d'assaig i portarà els espectadors per diferents espais del teatre. El dia 4 de desembre serà el torn dels lloretencs La Caravana de les Arts, amb U-Band, dirigida per Paco Moreno i protagonitzada per José García. Serà a 8:45 de la nit al Puntet. Evidentment, un teatre implica obrir una infraestructura molt gran i portar el teatre fora del teatre, estàs apropant el teatre a la gent del carrer, evidentment el preu també és diferent, actualment es fa taquilla inversa i per tant l'espectador valora l'espectacle i paga el que bonament pot i el que també creu que val aquell espectacle, no? I el fet de portar el teatre fora també és una nova iniciativa que comporta que els nous directors s'adaptin sobretot a nous espais cada vegada que fan aquella obra. Apostar per les noves dramatúrgies, tant de Lloret com de fora de Lloret. Aquest any, per primera vegada, una obra de teatre va al hall d'un hotel, a l'Hotel Planes. Ve l'obra de teatre Cede un lugar de l'Iván Morales, un dels principals dramaturgs de l'escena catalana d'aquest moment, i ha tingut molt èxit aquesta obra i a Lloret tanca la gira després de 2 anys. La premiada Cede un lugar, de fet, tancarà la 4a edició de la programació OFF. Aquesta obra sobre l'amor després de l'amor a partir de la relació d'una exparella es representarà l'11 de desembre a les 9 del vespre al hall de l'Hotel Planes. Totes les obres tenen places limitades i no numerades. Per tal d'aconseguir-les cal enviar un mail. No sé, està bé, no? Està bé.